Lessons in Love and Violence és una òpera que enfronta els dos grans motors del món, l'amor i el poder. Sir George Benjamin va composar aquesta obra i la va estrenar el 2018, basada en una història personal del rei Eduard II amb Piers Gaveston, un amor obsessiu que va fer trontollar els pilars de l'imperi britànic. Inspirada en l'obra medieval de Christopher Marlowe, Benjamin, a partir del text de Martin Crimp, relata l'estreta relació del rei amb Gaveston, el seu cavaller preferit, i com aquesta preferència l'enfronta a tots els barons de la cort, i fins i tot a la seva pròpia dona, Isabel de França. Un amor que trastoca la capacitat de reinar del monarca en una època de fam i guerra per al seu país. És tan gran l'odi cap a l'amic del rei que un complot acaba per assassinar-lo. Llavors, el rei començarà una batalla política i personal per venjar la seva memòria. L'hemeroteca britànica en deixa entreveure l'homosexualitat del rei Eduard II. I va ser Christopher Marlowe, al segle XVI, qui va posar paraules al que ja tots en sabien. El rei mantenia una relació íntima amb el seu cavaller. Quelcom arriscat i rupturista a una Anglaterra immersa en el puritanisme. Quin desenllaç tindrà aquesta història? 1. Eduard II imposa una dictadura que sotmetrà Anglaterra fins a la seva mort. 2. La cort venç el rei, qui acaba tancat a una cel·la. 3. El monarca exilia tots els barons a passar fred a l'illa de Skye. Si vols conèixer aquesta obra contemporània inspirada en la història, ens veiem al Liceu.